Continuem a la tribuna i ho fem ara per a parlar de pilota, per a parlar d'aquest esport autòcton del que tenim que estar orgullosos i sobretot del que hi ha molta gent lluitant per a mantenir, lluitant per a recuperar especialitats, lluitar per a que xiquets el practiquen i sobretot per a que tots puguem conèixer un poc més aquest esport que en alguns moments dels nostres avantpassats va ser un esport molt important i que avui en dia està costant-li moltíssim sobreviure, però hi ha molta gent empenyada en que la pilota valenciana, en que la pilota siga un esport referència. Per això avui hem volgut invitar als amics del Club Pilotari Castelló que volem que ens conten com està la pilota i sobretot com està el seu club i per on va la pilota. I tenim dos invitats importants, perquè un dels membres també importants d'aquest club és Manolo Martín. Manolo, bona nit, benvingut. Hola, bona nit. Primer que res, ràpidament, com està la pilota? Perquè sempre fem la mateixa pregunta, és que no vivim dins de la pilota. Jo assenyalaria dos aspectes fonamentals de la pilota. Una cosa seria el que seria el treball de base, d'escoles, d'ensenyament, de clubs, que crec que està en el millor moment de tota la història de la pilota, des de remuntar-nos a aquest segle, clar. I després està l'altre problema, que és el món professional, que jo crec que sí que està passant una crisi important. I parlant de la gent jove i del futur i del treball en les escoles, ens acompanya Lluís Ramos. Lluís, bona nit, benvingut. Esteu en això posats, és a dir, que els pilotaris ja no ixen del carrer, tenen que eixir de les escoles. Sí, bé, Toni, has parlat de quatre aspectes importants. Un, que tenim que estar orgullosos. Per què tenim que estar orgullosos? Perquè la pilota és valenciana. Per tant, el sistema de transmissió de la pilota valenciana ha canviat. Antigament, la pilota valenciana se transmetia de pares a fills en generacions. Aquest sistema va canviant i ara les escoles de pilota són aquelles que poden promocionar el nostre esport. I això és el que fem des del Club Pilotari Castelló. Tots els nostres recursos els enfoquem sobretot a l'escola de pilota i a potenciar la pilota entre les dones, perquè les dones tenen que formar part d'esta història i part de la pilota valenciana. El club té 30 anys, on ha passat per molts moments, no és complicat mantenir un club 30 anys, i ara esteu intentant, com sempre, fer-lo visible des de les escoles. En quin sentit esteu treballant, Lluís? Mira, com bé has dit, aquest any és el 30 aniversari. El 30 aniversari tenim molts projectes. Afortunadament, el Patronat d'Esports ja ve molts anys recolzant-nos, sobretot en l'escola municipal, i ara tenim molts projectes que intentem que siguin autofinanciar-se, però per arrencar sempre necessitem cert patrocini que ens doni aquesta possibilitat d'arribar, per exemple, com avui estem així, a la televisió i als mitjans de comunicació, que hem aconseguit tindre setmanalment, en Mediterrani i el Levante, tindre una activitat, i la pilota avui en dia va creixent. Manolito ha comentat dos paràmetres. El món professional, que avui en dia diguem-ne que se té que actualitzar, perquè la pilota valenciana, a part de ser un esport tradicional, deu modernitzar-se, i en aquesta línia està. El dimecres passat, la Federació de Pilota Valenciana va fer un projecte de comunicació i màrqueting per a poder vendre la pilota com un producte bo, perquè lligat a la pilota valenciana hi ha molts aspectes. Parlem de cultura, parlem d'esport, parlem de valors. Per tant, tenim molt que oferir. I això és el que intentem fer des del Club Pilotari Castelló, aproximar a la gent de Castelló el que és la pilota. I no només a la gent de Castelló, sinó a la província. Volem, des que se va fundar el club en el 87, era gent vinculada a la cultura que el que intentava era promocionar la pilota i que la gent la coneguera. En el 2009, que conformem la nova junta directiva, seguim en la mateixa línia i en gent jove, molta gent jove que venim del món de l'educació. Per tant, parlem que el Club Pilotari Castelló està basat en la promoció i en l'educació. Fem cursos de formació i altres... I com capteu els xavals? Perquè, clar, hi ha un tema de captació. Si un pare és aficionat a la pilota, parlarà amb vosaltres, Lluís, Manolo, que jo vull portar al xaval, al meu net, al meu nebot, que vull que li ensenyeu a jugar a pilota, però aquells que tinguen el gusanet i diguen, jo vull provar aquest esport, què té que fer? Jo sempre faig la mateixa. Quins passos té que donar? Mira, la pilota tradicionalment se juga al carrer, naix al carrer i del carrer passa als trinquets, perquè com estan coberts i poden donar, tenen llum i diguem-ne que tindrem més hores de joc,
pues, se perd aquesta essència de que quan passen pel carrer la gent se quedi jugant. Pues el que hem fet el Club Pilotari Castelló és tornar al carrer. I les activitats que fem de promoció de l'escola les fem al carrer Gràcia. Tant el 9 d'octubre, ara també, la setmana d'abans de Madalena, l'11 de març, tenim una jornada de Jocs Escolars de la Comunitat Valenciana, on venen totes les escoles de la província de Castelló, fem un acte de més de 100 xiquets al carrer Gràcia, fem 7 pistes de joc, i després per Madalena, el dimecres de Madalena, també fem activitats, i el que fem per promocionar l'escola és eixir al carrer i, sobretot, tindre contacte amb els mestres d'educació física, que a la fi i a la cap és el que donen pilota i els que després ens retornen o envien xiquets. Realment el que tens que tindràs contacte amb els mestres que tenen en les escoles, si quers que tinguin alguna inquietud que tu sàpies, envia molts, no? O serà així, no? Mira, ara del Grupo San Lorenzo, allí tenim un company, Alberto, i des d'Almassora, està fent un treball magnífic fa 6 anys en els xiquets de l'escola. Allí té xiquets gitanos, que els gitanos en Castelló han tingut sempre una gran relació amb la pilota valenciana, i ara intentem que vinguen i que s'apunten a l'escola. I la veritat que és un èxit. Per exemple, per Magdalena, que ara ja estem dissenyant les activitats que anem a fer, Manolito ens comentava que el que tenim que fomentar sobretot és això, atraure als mestres i professors d'educació física, perquè són els que ens poden ajudar més a la promoció de l'esport en la ciutat de Castelló. Manolo, tu has sigut de tot en la pilota, a part d'estar en el club, has estat en la federació, de tot, coneixes tot el món de la pilota. Què diries tu a la gent per a que s'enganxa a la pilota? Jo, en principi, em sent molt afortunat de veure que la gent que d'alguna forma està donant el relleu, ja veus que és gent amb moltes ganes, jo veig a Lluís, veig que n'hi ha ganes i sobretot de començar a anar gent jove, que al final la base és fonamental, sense base no hi ha res. Efectivament, des d'aquest punt de vista, lògicament, jo us he dit a ells, o sigui que la meva experiència està així per a col·laborar, no per a substituir, per a col·laborar en la meva experiència i en el que jo pugui. I sobre la base d'això, el que sí que tinc clar, jo sempre he volgut afegir a l'aspecte esportiu de la pilota l'aspecte cultural, que és el que ha assenyalat abans el Lluís. Per què? Perquè no som sols un esport, som el primer esport del món. O sigui, l'esport més antic del món és el de la pilota. L'origen ve dels grecs, o sigui, allò de que ha plogut. I en aquest aspecte, clar, si el que volem és que la pilota reviscole, és evident que ens hem d'adherir o tenim que fer que s'adherisquen també sectors socials vinculats al món de la cultura, al món de la poesia, al món de l'art. És molt important, i sobretot també al món de l'ensenyament. O sigui que la UGI també té que jugar un paper important en aquest procés que, de fet, des dels estaments oficials, Generalitat, federacions, etc., s'ha fet ara, crec que és una càtedra de pilota, i està canviant un poquet. O sigui, el que és els paràmetres de lo que fins ara és la federació està canviant un poquet. Per què? Perquè volem treure la pilota d'aquest clot i volem donar-li, evidentment, una modernitat sense perdre els nostres orígens, i l'essència, lògicament. Llavors, jo el que apuntaria seria això. O sigui, nosaltres el que... Ells han fet ara una tasca de divulgació important, han fet escoles, volem ser, però el que volem ser és un referent. En la província de Castelló volem ser un referent. El Club Pilotari Castelló ha de ser un referent en tota la província en quant a la seva activitat com a escaparate o mirall on la gent pugui, des dels pobles també, contribuir i veure com se pot avançar en aquest tema. I per això necessitem, a més de tota l'ajuda de lo que seria el teixit social de la ciutat, també, lògicament, donar-vos les gràcies també als mitjans de comunicació, que sempre heu jugat un paper importantíssim, i perquè el nostre objectiu quin té que ser? Ho ha apuntat també Lluís. Ell diu, el nostre esport s'ha de vendre. Nosaltres volem que el nostre esport pugui ser un producte atractiu també per als sponsors. Per què? Perquè el nostre objectiu, després dels esforços que ha fet també des dels estaments socials, com ha sigut Ajuntament, Diputació, Conselleria, etc., el que volem és que poder autofinanciar-nos nosaltres, que no tinguem que anar a demanar favors o a demanar diners als llocs oficials, que ja estan fent aquest esforç, sinó el que volem és que els valencians, els empresaris valencians també se creguen que el nostre esport ven. El nostre esport té que estar per damunt de moltes coses. O sigui, qualsevol esport sabem que és difícil aconseguir financiació, però jo crec que per les característiques del nostre, que és d'ací, ja n'hi ha empreses
que se vinculen a ell. Jo crec que de totes maneres cal dir que des de l'època de Bancaixa, que va ser un revulsiu important a través de la seva fundació, quan la pilota anava a desaparèixer a través de la Lliga, doncs ara es faria falta també que en Castelló, que hi ha també empreses molt importants, que se vincularen també al món de la pilota perquè puguem autofinanciar el nostre projecte. I el nostre projecte ha de ser un escaparat, ha de ser el mirall per a tota la província. Lluís, parlant d'aquesta promoció que parla Manolo i de tota la voluntat de l'autofinançament, això seria el perfecte, però d'ací ahir encara n'hi ha que recórrer un pas. Tenim que comparar, a veure. Com està la pilota ací? Com està la pilota en la zona d'Alacant, com està la pilota en València, com està la pilota a l'interior de València. A on estem nosaltres realment? Ens falta créixer més que la resta de valencians en el món de la pilota? Bueno, la pregunta me ve al pelo perquè este matí he almorzat en Balduino. Balduino és el trinqueter de la Llosa de Ranes, a costa de Xàtiva. Jo també treballo en Torrent i conec la gent de València i com funciona el teixit associatiu en València, conec com va el raspall al sud del país i conec la nostra realitat. Jo estic molt content com funcionem en la província de Castelló, sobretot a nivell escolar. Som un referent. Quan treballem molt en valors, les escoles ens coneixem tots, quasi tots els que estem dins de les escoles municipals o escoles de pilota, poden ser municipals o privades, però quasi totes són municipals, som gent formada, són tots mestres d'educació física o professors d'educació física, per tant el treball en base s'està fent molt bé. En canvi, al món professional la realitat és diferent. Cada vegada veiem que la meitat de raspall, que és la que se juga al sud del País Valencià, té més aficionats. Els trinquets estan plens. Balduino me conta avui que aproximadament una partida bona en Castelló del Rugat poden haver 150 persones un dissabte, o poden haver en la Llosa dia a dia 80 persones. Així els trinquets que estan actius són els de Villarreal i el de Burriana, que té una activitat en partides bones sí que el plenem, però setmanal, Manolito, parlarem d'unes 60 persones, però avui en dia la pilota està en un gran moment en quant a la base, i el món professional el tenim que polir perquè és precís, perquè els xiquets tenen que veure una linealitat. En relació a això, nosaltres tenim 3 projectes. El projecte, que és el que és el club, el projecte que és l'escola de xiquets i el projecte que és l'escola d'adults. Fa poquet vam firmar en l'Illes La Plana, l'Institut La Plana, un conveni que ens cedissin les instal·lacions per a poder apropar el trinquet a tots qui vulgui, a qualsevol persona, sense poder tindre un gran nivell de pilota, poder acostar-se. Al final, el que fem és obrir el poble per a que les activitats culturals i esportives estiguen a l'accés. Hem parlat d'eixir al carrer, parlem d'obrir instal·lacions esportives de forma gratuïta a la ciutadania. I després, un pilar fonamental és la promoció de la dona dins de la pilota. Tenim la fortuna, en imatges ho veureu que pot passar, de tindre en el club una xicuela que té uns valors i uns sentiments per la pilota que ens enganxen. I l'alegria que nosaltres transmitim són sentiments, perquè jo no vinc de la pilota. Jo, gràcies als meus estudis de Ciències d'Activitat Física i l'Esport, conec la meva universitat, la Universitat Catòlica de València, conec la pilota valenciana i m'enganxa. Parlem que el que ens interessa és intentar aglutinar gent d'altres sectors per a que al final la pilota tingui allò que se mereix. Te torno a fer la mateixa pregunta. Estem per baix? De què? Dels altres? De la resta? O està costant? Perquè clar, sí hi ha hagut sempre un problema. Se van tancar més prontes trinquets que altres puestos. Això és una realitat. I entonces el trinquet sempre ha sigut la instal·lació mare. Jo a Castelló compraria fonamentalment com al reste de les ciutats. O sigui, el tema de la pilota, que és que la pilota, tot el procés d'industrialització de la ciutat fa que s'arracone i cada un s'arracone, al final acaba als pobles. O sigui, a mesura que se van industrialitzant les ciutats, per això se fan els trinquets. Perquè els trinquets estaven a bon lloc i era necessari perquè si no, efectivament, perquè si no se perdia. Què passa? Que actualment, o sigui, el que és València, capital, Castelló, capital, i Alicant, capital, jo ficaria molt poqueta diferència. Hi ha molt poqueta diferència. En canvi, per exemple, a on s'ha mantès? S'ha mantès fonamentalment al voltant dels mercats. O sigui, la pilota tu saps que se feia sempre en dia de mercat. O sigui, se respectava el dia del... Així se feia la partida del dilluns, perquè el mercat era el mercat del dilluns. A Vila-real es feia el dimecres, perquè el mercat és el divendres, o el divendres, perdó, perquè el mercat és el divendres. A Borriana se feia el dijous, perquè el mercat és el dijous, i a Massora se feia
el dissabte perquè era el dia de mercat dissabte. Per cert, des d'ací també el nostre recolzament també a César, que és un home que està lluitant perquè la ciutat que s'està pretenent fer a la Massola, la ciutat d'esport, que tinga també el trinquet. És el moment de reivindicar-lo, eh? A Massola va ser un dels llocs més importants i ha sigut el que més ha aportat a la pilota. I en canvi ara no tenen trinquet i en canvi tenen una activitat excepcional gràcies a César, que la seva activitat la té que fer en Castelló, la té que fer en Vila-real, la té que fer a un pot, l'home. Entonces, des d'ací, el nostre recolzament també a l'amic César, que també és professor d'educació física. Vull dir que el que són les capitals estem igual. A on s'ha mantès? On tradicionalment, per raons òbvies, ha hagut o sigui, el tema de l'agricultura ha permès que n'hi hagi, a través dels mercats, que n'hi hagi moviment de diners. Per això Borriana en concret i Vila-real són els que més han perdurat. Per què? Perquè han sigut ciutats vinculades al camp però que també hi havia perres. Ara què passa? Pues que la pilota se manté encara en aquests paràmetres. Clar, la societat ha canviat, ja no és una societat rural, estem en una societat industrial. En canvi, el trinquet no ha canviat, utilitza els mateixos horaris, els mateixos... O sigui, això és el que no pot ser. Tu no pots anar a fer una partida a les 5 de la vespre, entre setmana, que és quan és el que diu ell, no pots anar el dimecres a les 5 de la vespre a jugar al trinquet. Imagina que el futbol el feren a les 3 de la vespre un dilluns. No dones moltes idees, no dones moltes idees. Ho dic perquè jo veig que el que són les capitals més o menys estem igual de fotuts. Sí, jo estic més content, jo que conec la realitat i he estat en molts trinquets i vaig de tots els trinquets, a lo millor no tenim tanta gent al trinquet, però la dinàmica que portem és molt bona. I parlant de César Beltrán del Basora és el nostre pare. Gràcies a César Beltrán, el club de pilota de Castelló, estem en estat, perquè parlem de que tenim més de 25 xiquets i tenim 5 xiquetes en l'escola de pilota i tenim una escola d'adults i tenim uns jugadors que tenim activitat anual. Els veus créixer ja, xiquets, créixer com a jugadors. Clar. És que ells se senten còmodes creixent, ells mateixos són els que els amics, els veïns, van arrastrant. Sí. I a vegades tens una quirda i dius, este número, dius, mira, que el meu xiquet ha vist pilota i no sap, no sé d'on ha jugat o no sé on han vist, però m'està reclamant que pilota. Jo també faig la tesi sobre els trinquets en frares. Els trinquets en frares és la modalitat autòctona del nord de Castelló. I a més esteu posats ahir en la voluntat de reivindicar els estils propis del nord, per dir-ho d'alguna manera, no? Correcte. Tradicionalment, les modalitats de Castelló, de la zona de Castelló, són el rebot, per les característiques del trinquet. Manolito en això ens podia contar més coses, i el trinquet en frares. El trinquet en frares... A mi, conta'm lo del trinquet en frares, perquè ahí me pillo. És el més bonico del món. El trinquet en frares és com si fos un frontó, però també té paret a la mà dreta. I en el frontis, que és la paret d'enfront, té dos bisells, que és com si fan xaflant. Són dos contraforts. Molts contraforts, sí. El que se feia, abans per adherir les cases, com no se sabia estructurar, no sabia cosir les parets, el que se feia era com una espècie de xaflant i acabava així en punta. Això és el que és el frare. Molt bé. I se diu frare concretament per això, perquè la part de dalt té forma de frare caputxí. I és una modalitat de joc indirecte, això vol dir que se juga contra la paret i és un joc molt divertit. No sé la pilota on te pot anar. Sí, és un joc molt... Té més opcions. Més que no s'ha d'anar, tens més opcions. Perquè ho conegui més la gent és com si fos un esquàs, però en la mà i en la incertidum de tindre aquests bisells. És la modalitat més pràctica al nord de Castelló. Jo hauré fet al voltant d'unes 60 entrevistes a gent gran, des de gent de 80, 97, i una modalitat molt pràctica, era el dia a dia. Parlem de que als anys 50 la gent no tenia ni televisió ni fer altra que jugar a pilota o jugar en un valor, això és posterior. S'acaba d'anar a la jornada laboral i a les 5 de l'espera al trinquet. Sí. Però el frare és una activitat d'oci, on va la gent i practicar el seu esport, practicar la seva llengua, i era un espai de convivència. Això és el que reivindiquem, la pilota que sigui un potencial sociocultural. El trinquet, de fet, antigament també era com la barberia, no sé si tu... Jo sí que ho recordo encara. També, molts trinquets tenim barberia. On els homes anaven no sols a afaitar-se o anaven a tallar-se mollos, i a més anava a fer els 4 negociets, anava la gent a llogar-se, tal. En la pilota passava el mateix, per això se feia el dia de mercat. Quan s'acabava el mercat, la gent se reunia allí,
saps? I si havia fet un bon negociet, doncs se'l jugava al trinquet. Efectivament, i si havia guanyat alguna perda, doncs potser se la jugava també. Vull dir que formava part de... Clar, això avui ja no és així, avui la base de la nostra... Però sí que és bo que per almenys siguem capaços de reprendre aquestes activitats que d'alguna forma també donen el carisma i la identitat pròpia de les nostres comarques, i n'hi ha que respectar-lo també. Lluís, perquè ens quedem sense temps i vull que Manolo encara m'avanci algunes qüestions de Madalena, que crec que vull que me conti algunes coses. Anem a tindre encara oportunitats perquè anem a tindre contacte més pròxim. Al voltant de l'escola, si mos deixem alguna cosa que vulguis comentar. Home, doncs ara, fa poquet, la demanda que li teníem per aquest any al Patronat d'Esports és que ens faré uns bisells per a poder dividir el trinquet i fer 2 canxes de joc i així poder tindre més activitat. Doncs ens ho hem provat i a més també hem demanat, com la modalitat típica és el frare, que ens facin uns frares mòbils, perquè al complex sindical tenim frontons que tenen paret dreta i paret esquerra, hem ficat uns frares mòbils per a poder practicar la modalitat nostra. I el rebot, estem molt agraïts perquè el Patronat d'Esports s'ha portat molt bé en l'escola municipal, com és municipal, hem pogut aconseguir això que ens donarà un poc més d'activitat. Perquè comentaves, estàs satisfet en els xiquets, veus que van creixent, i no només això, sinó que es veu la il·lusió i aquesta mateixa il·lusió i aquest sentiment que tenim nosaltres el transmetís als seus companys. Lluís, si que es veuen que innoveu, que feu coses, que no esteu parats, lògicament enganxa més per a continuar en la seva activitat. I en els actes també intentem promocionar dins de la pilota, al ser un esport tradicional, els materials, els guants, la pilota és artesanal. També intentem promocionar els artesans de les nostres comarques. Tenim a Borriol Salva Ramos, que fa guants i pilotes, i el promocionem. Tenim a Benicarló un xic que està començant a fer pilotes de frontó, pardinyes en Vall d'Uixó, que s'ho ha deixat. Intentem el que diu Manolo, ser un referent, intentar connectar els diferents sectors, els diferents gens, per a transmitir i per a fer. Lluís, tots som manat quasi a mitja hora de programa, tenim que seguir parlant, Clar, de totes les qüestions, no tardarem tampoc moltes setmanes. Moltes gràcies, Toni. I bueno, Manolo, avançamos coses ja... Un xicot de resum, simplement, que ara és un esborrall... tancat, clar. És un esborrall que encara no el tenim tancat, però bueno, la idea és que... Al final també la Setmana de la Madalena se convertís en un referent per a tirar endavant en totes les qüestions del món de la pilota. Un poquet com a plat fort del tema, la idea és juntar el tema cultura i el tema esport. De fet, volem portar el Pepe al Botifarra abans de la partida perquè ens faci una actuació d'institut criquet i contra el nostre jugador que tenim així, que és Pablo de Borriol, que és obligat perquè és l'únic jugador que tenim a nivell professional, sempre el fiquem totes les partides que se fan així, enguany el portarem i jugarà contra el Genovès. Anem a veure també si aconseguim que pugui vindre el pare per a intentar fer-li un xicot de reconeixement a la figura de Paco Cabal. Encara recorde en el trinquet de Castalla algunes partides que no se podia entrar en el gran moment de Genovès. En el gran moment de Genovès. Mira, m'estic ficant la carn de gallina. No cabia la gent, Els primers que vaig estar ahí i la veritat és que me motiva molt. I després també farem alguna d'activitat al carrer Gràcia per aquests dies. O sigui, jo dic que la pilota va estar en la Madalena, va estar... El pròxim dia, encara tindrem temps de Madalena, però el pròxim dia me portes ja més detalls. Sí, si vols t'ho concretaré més. I el cas del dimecres, tots els dimecres de Madalena, els centres de persones amb malalties mentals venen a Castelló en un gran acte, on venen de València, de Benicarló, venen centres, la Creu Roja col·laborant en el Patronat d'Esports i en el Club Pilotari Castelló, fem un esdeveniment molt bonico, perquè n'hi ha activitat també per a tota la diversitat, no només per a homes, sinó dones i persones en diversitat funcional diferent. I que, important de les dones, perquè, clar, la societat canvia, de la societat que pots parlar de Manolo fa dels anys 30, dels anys 40, la dona no participava. Avui la dona participa de tot. Això n'hi ha que tindre en compte. Sí, i deu ser el referent. No sols té que ser un referent, sinó que, a més, i la gent no ho sap, els primers que van jugar a pilota van ser dones. La gent això no ho sap. Però això ja forma part de la història. Això ja forma part de la història. Lluís Ramos, moltes gràcies per estar així en esta nit. T'emplacem per un altre dia per a seguir parlant de l'escola, de la formació dels xiquets i de tot el que esteu avançant. I a veure si el patronat vos ha facilitat els frares i tot això ja m'ho aniràs contant. Molt agraït. Ha estat un plaer. Molt agraït, Toni, un plaer.
Manolo, seguirem parlant. La cita, en unes setmanes quedem i comencem a parlar de més coses de la Madalena, entre altres qüestions. Quan tu vulguis. Bona nit a tots els espectadors de Castelló, de Televisió de Castelló, i moltes gràcies, Toni, per haver-nos deixat aquests minuts al teu programa. Són els vostres minuts. Fins la pròxima. Nosaltres tanquem la paradeta, ens quedem sense temps. La setmana que ve tornem el dimarts en Més Tribuna. Ha estat un plaer. Bona nit, adeu. Bona nit. Bona nit. Perfecte.